Bé, amics i amigues de les escoles de tota la comarca de la Ribera, Alzira estava preparada per a celebrar la 35a trobada d'escoles en valencià, 25 anys després de la trobada que havien fet en l'any 1995. La tenim preparada per al 2020, però, com tots sabeu, no hem pogut desenvolupar-la com volíem. Una gran festa en el carrer, la nostra ciutat, les nostres escoles, la nostra gent estava preparada, però la pandèmia ens va retirar la possibilitat de fer-la com volíem. Però no hem parat de fer activitats. Nosaltres, el projecte d'escola valenciana la tenim assumit. Nosaltres anem a continuar treballant en la Federació d'Escola Valenciana, en la coordinadora de la comarca, per a continuar treballant per dignificar la nostra llengua. I, sobretot, donar les gràcies a tots, a totes, als xiquets, a les famílies, al professorat, per la seva paciència durant aquest any i que, tornarem a veure en una pròxima trobada. També recordeu-vos que el Diego no pudo fer la trobada tal com volíem, però sí que hem mantès viva la flama de la llengua, la flama per la comunicació. I hem convocat el Premi Sambòric, que ha tingut un rècord enorme de participació. L'Ajuntament d'Alzira molt agraït, com no, la implicació de tots els educatius, de xiquets, dels pares, dels mestres, hem facilitat els recordatoris, premis, i és una gran satisfacció col·laborar amb Escola Valenciana. Des de l'Ajuntament d'Alzira, des de l'àrea de cultura, la nostra aposta per al valencià, la nostra aposta per la llibertat, i volem un futur ple de colors i que continuen les trobades molt sanes. Ens retrobem en les trobades, no? Ens tornem a veure. Fins sempre, amics. Són camins d'amor i llibertat, no cal plorar. Són camins de lluita i llibertat, no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat, no cal plorar. Són camins de lluita i llibertat. Que bufa de llevant, de Gregal i Tramuntana, a la pell no té la sal. Tu i jo som terra i mar, plaer descontrolat, i si la nau s'enfonsa, jo queda al teu costat. Som força, fúria, sang, descendes que enxafar, protagonistes d'una història que no et contaran. On es venen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Mediterrània és la tendresa d'unes carícies al meu llit. Mediterrània és la certesa que així em parirem ja si ets dit. Mare terra, mare nostra, avui m'aclama els teus encants. Casa meua és casa vostra, una porta sense pany. Tu i jo seguim remant, burlant-nos dels gegants. Comparen la nit fosca, la llum que guiarà, la nostra lluita pren la força que es mereix. Fins que no caiguen les muralles no descansarem. On es venen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. On es venen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Mediterrània és la tendresa d'unes carícies al meu llit. Mediterrània és la certesa que així em parirem ja si ets dit. Así parirem ja si esté. Digo que pasen certes coses, se bonitze no passen enrere, así proteste no calli l'esté. Llegó la tempesta, la pena, la ona, la cresta, mira la tendresa, la fi del camí, volen la recompensa promesa. Mediterrani de festa.
Sona pum, sona el clap, sona el bombo clap, sona el tap, sona la dansa de la llibertat, abraçades viatgeres al fons de la mar. El mar cementeri de la humanitat. On es venen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit. Mediterrània és la tendresa d'unes carícies al meu llit. Mediterrània és la certesa que així em parirem ja si és dit. Tinc una alegria sense fronteres, una alegria plana sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, Una esperança que no s'ha acabat. una esperança. Queda esperança quan vaig avançant. Queda esperança i no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat. No cal plorar. Són camins de lluita i llibertat. Una alegria de camins per fer, una alegria salvatge i ardent, una alegria que crema com el foc, una alegria de color groc, D'una energia que no s'ha acabat. d'una energia. Queda energia quan vaig avançant. Queda energia i no cal plorar. Són camins d'amor i llibertat. No cal plorar. Són camins de lluita i llibertat. No cal plorar. Són camins d'amor i llibertat. No cal plorar. Són camins de lluita i llibertat. No cal plorar. Són camins d'amor i llibertat. No cal plorar. Són camins de lluita i llibertat. Aire fresc que em ve a la cara, vent que bufa de llevant, de gregal i tramuntana, a la pell no té la sal. Tu i jo som terra i mar, plaer descontrolat. I si la nau s'enfonsa, jo quedo al teu costat. Som força, fúria, sang, descendes que enxafat, protagonistes d'una història que no et contaran. On es venen i van, on és que van trencant, on és la gent de la Mediterrània. Mediterrània és una festa, una cançó sense sentit. Mediterrània és la tempesta, Mediterrània el nostre crit.
si este dico que passen certes coses, se bonitze no passe l'enrec, així proteste no calli l'estec. Que igual la tempesta, la pena, la ona, la cresta, mira la tendresa, la fi del camí, volen la recompensa promesa. Mediterrani de festa. Sona pum, sona el cap, sona el bombo, clap, sona el tap, sona la dansa de la llibertat, abraçades viatgeres al fons de la mar, el mar cementeri de la humanitat.